Tu boca es tu credo, el hambre es su abrazo. De las primeras palabras a tu primer trabajo. Tu boca nos une, nos da voz. Es el centro de todo tu gran motor. Dispara tus ideas y las pone en valor. Cuidarla es tu legado, nuestro honor. Tu boca es todo. Vital Dent. L'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca prepara un pla de prevenció d'incendis. Són uns treballs que fem planificats per evitar, si hi ha qualsevol incendi, pues que els cotxes de bombers tinguin algun problema. Neteja i grandària dels camins i voreres a les zones properes als boscos de Sant Andreu. El camí de Campreses i el camí vell de Sant Andreu a Martorell, que són uns 2 km 200 més o menys del camí vell de Martorell i el de Campreses són uns 400 metres. Aquesta no és l'única mesura que està preparant l'Ajuntament cap al proper estiu, que es preveu en pitjor situació donada la sequera i l'augment de les temperatures. Bueno, el que es va fer, que s'ha finalitzat ara, són els treballs de la franja, que és aquella franja de 25 metres que s'ha de deixar entre el que és el nucli urbà i el bosc. O sigui, això s'ha acabat ara, no? L'any que ve es durà a terme la franja de la Creu de Susalva. Aquesta neteja es fa a través d'una licitació subvencionada per la Diputació de Barcelona i va començar la setmana passada, finalitzant les tasques entre avui i demà.